Al front. Dia. Dia. Avui 100% ciclable. Ni 10 metres caminant, eh? Ja veuràs. De moment... Que maco. Ja hi som un altre cop, nois? Vinga, vinga. Bon dia. Aquell que havíem vestit d'aquell, el mascle aquell, el gran. Confonen. No suar a dius. Si mantenen templada. Tenien que no. Marxeu. Ja veuràs com em segueixen. Home, doncs mira una crida. Ei! Arri! Vine! Ciao ragazzi! Ciao. Ci vediamo in cima. En Joan, com sempre, intueix camins, en Joan. Hòstia.
No, no encara. Coll d'Ares. Maco però. Una matada, eh? Sí. Maco, maco. Vinga. Ja està. Ara estem a la Catalunya ocupada, els gavatxos, en direcció de la Presta. El Canigó. Ai, Valentí, ai, Valentí. És insaciable, eh? Pica, pica. Ah, collons, tu que sues tant i escolta, refresques, tens un quart d'hora d'autonomia. No cal que mengi amb res més. Totes les pilotes que van. Sí. I no cal que pensi en res més. Menjar i follar. No, dormen drets. Sí, sí. A veure, a veure, a I tu veure. què t'ho creus? Jo també dormo dret. Sergi ha dormit dret aquesta nit també, no? Sí, ara vinc, Àngel. Nois!
lo baixo perquè per arribar aquí baix aquest sot. Aquest seria el camí. Diu què? No. No has de posar peu ara. Anàvem allargant, anàvem fent coses. Que bitxos, home. Giovanni, tu pots allargar-ho, si vols. Per compensar lo d'ahir. De fet, pots anar a fer-lo d'ahir, ja t'esperem. Què estàvem fent fins ara? Estàvem pedalant o no? No. Era broma. Està molt bé, no? Com mal posat, apilonat, queden forats buits entremig. Com estàs tu? No, gràcies, de moment no. Bé, Martí. No, vaig posar aquell tio que em foto jo i... Ai! Hòstia, és durillo, Això és en el límit. Deixeu seguir. Això també s'ha una mica tocat. Vet de l'ala.
no té ratlles grogues i blanques, És estrany. Jo amb aquest eslic que porto, ens han de... L'altre. L'altre que està una vegada apretada, nano, la cadena deu anar. Va, va, va! Fins que s'encansin ja hi anirem. Tira, tira, tira! Com disfruten? Encara no li faig res, Joan, a la bici! Foteu-los-hi fort, Martí, foteu-los-hi fort! Directe, però és una baixada... Això té a ser casa. Coma de l'orri, de gra de fajol. Vestiments. Aquesta bona. Bueno, i els que no tenen nens, què esperen a tenir nens? És que res està tot. Los hombres de Harrelson. Com es diu una unitat d'aquestes intervencions? Estem entre 38, 39, 39 anys, l'en Carles un medicament, Tot el dia està... 36, l'Andreu 34. Tres bombers. Jo 34 en tinc. No ho sé, 38. Jo en tinc 40. No comencem a tocar els collons. Vinga, vinga. Valentí, vinga que... Va, Martí, Martí! Nosaltres, com si res, Per aquí passen cada dia nosaltres. Molt fàcil. Roser, vinguen. Ja s'ha fotut un castanyot i li estem... Bonito el día, bonita la gente, bonita la bici y mira qué bulto más A bonito. veure el bony, mira quin bony. Bueno, me parece bonito. Déu-n'hi-do, Qué
què? salido un granito. Déu-n'hi-do. Espera't, a veure, li farem un torniquete. Cinta americano i No, això. no, no. Com que ha pujat molt, l'hem de reportar, si no, no aguanta. Té un segon pis, veus? Hi ha com... No hi ha manguera? Jo n'he vist una de manguera. O en algun lloc. Home, n'han de tenir, Bé, Andreu? Jo a mi encara no té. A ti te queda Sergi, Xòfers, fora de... On te fem la foto? Aquí, seguts aquí, no? Andreu. Sí, però s'hauria mira de treure... mira el Martí. Ah, firma-li la minga en aquest, el superdotat. Càmera. Hola. A veure, espera. Home, això és més Difficult. macari. Massa a prop, a veure. És macarra. Tots amb la marca. Jo no la tinc tan Mira, mira la definida. Mira quin moreno Mira. més treballat. Vani, Vani. Moreno elaborat. Mira la marca. Serria Sol. Serria Sol. El Serria Sol et... Mira, mira altra marca. Mira altra marca. Mira, mira, aquí. Mira mai. Plena de blaus, rascades. El blau del... Molt maco, estàs molt guapo. Serà una mica? Si fiquem la taula aquí un segon i la podem allà. Deixa estar la foto No, què collons? Aquí està bé. No sé, queda'm on queda'm. Aquí i ens posem a la porta. Si moguem un segon... Bueno, posem cap allà. Per què no desmuntem la barbacoa aquesta i la tirem enrere?